Per un biblioferit com jo sempre és una sort tenir-te tan a prop. Passar sovint pel teu davant com qui no vol la cosa, entrar dissimulant. La Biblioteca Pública de Lleida ha incorporat a les activitats un recurs per afavorir la inclusió de les persones amb discapacitats auditives, la interpretació a la llengua de signes catalana. Aquesta temporada 2022, a l'Hora del Conte, hem treballat amb les famílies l'aprenentatge en llengua de signes d'algunes paraules relacionades amb les sessions que s'han realitzat i que repassarem en aquest vídeo. Frases que utilitzem habitualment. Benvingut, benvinguda. Gràcies, de res. Com estàs? Bé. Regular? Malament. Hola, com et dius? Quants anys tens? Quina hora és? Això és meu. Paraules relacionades amb els animals. Elefant, girafa, caragol, tortuga, ocell, granota, cangur. Paraules relacionades amb la natura, la pagesia i el clima. Sol, lluna, núvol, estrella, nit, gota, aigua, pluja, vida, masia, manta, palla, porro de vi, pagès. Paraules relacionades amb els espectacles. Circ, titella, màgia, pallassa, malabarista, equilibrista, il·lusionisme. Paraules relacionades amb la biblioteca i la cançó biblioferit. Biblioteca, boniqueta, casar, carnet, usuari, fadrí. Conte sense mots. Gràcies per la vostra atenció.